L'objectiu d'aquest bloc és apropar-vos tota l'actualitat relacionada amb el món de l'esport escolar a la ciutat de Barcelona. A més, com sempre, us oferirem un seguit de notícies, activitats, consells i l'agenda de totes les nostres activitats relacionades amb el món de l'esport escolar a la ciutat. Avui també us presentem una novetat. Durant les pròximes setmanes i amb motiu de les eleccions municipals de l'Alcaldia de Barcelona, el pròxim 26 de maig, hem volgut parlar amb els diferents partits polítics amb representació a l'Ajuntament. Si bé som l'únic mitjà que oferirà aquest servei informatiu als ciutadans, només 4 dels 7 partits polítics han respost a la nostra petició de manera afirmativa. Així doncs, durant les pròximes setmanes seran 4 formacions polítiques representades per 4 candidats que contestaran a 4 de les nostres preguntes relacionades amb l'esport escolar o l'esport de base. Així doncs, benvinguts i benvingudes al bloc del Consell. Obrim la secció de notícies amb una activitat que es va celebrar el passat cap de setmana i que va omplir de gom a gom el Teatre Casino Aliança de Poblenou. Es tracta del Campionat de Dansa del CEP, una activitat que va acollir 275 participants. Aquí teniu la crònica. Per a les ballarines i ballarins del CEP hi ha dos moments clau durant la temporada esportiva. El primer és la trobada de dansa i el segon, el campionat. El passat diumenge, el Teatre Casino L'Aliança del Poblenou va acollir la competició d'enguany del Consell de l'Esport Escolar de Barcelona, una edició que va comptar amb la participació de 275 nens, nenes i joves de diferents edats. Tots ells i elles van exhibir una coreografia que portaven mesos preparant amb els seus monitors i monitores de dansa. Bona part d'aquests grups, per cert, pertanyen a les sessions en horari no lectiu del programa Convivim Esportivament de la Fundació del Consell. Ha quedat un resultat muy guay y es su primer año de competición y no sé, yo las veo y yo las he visto disfrutar mucho, no sé, y en los ensayos se lo pasan bien y yo me quedo con eso también, no sé, aunque no hayan ganado, yo las he visto disfrutar y es lo más importante para mí, al menos. A mí, por ejemplo, no me gustan las cosas fáciles y yo les he puesto un montaje muy difícil con mucho trabajo que ensayar, hay mucho detrás también, muchas cosas que yo les he cambiado a ellas y se han sabido adaptar y las madres han estado muy pendientes también. Y yo estoy muy contento con el grupo. Hay mucho trabajo y somos como una piña todos, no sé. I després de 4 torns d'actuacions, el campionat va concloure amb l'entrega de copes i medalles als primers grups de cada categoria. Un moment d'eufòria i aplaudiments. L'any que ve tornarem a l'Aliança del Poblenou per seguir celebrant la dansa i l'expressió corporal, una disciplina que fa vibrar l'ànima. El cross és una de les activitats estrella del CEP i que mou en cada jornada prop d'un miler de corredors. Aquesta 14a edició de la Challenge ja s'està a punt d'acabar, però per arribar a la recta final els corredors han hagut de passar també per al cross de Sant Andreu, que és el que es va celebrar el passat diumenge al Parc de la Llera del riu Besòs. Des del cel. Aquesta és una altra manera de viure la Challenge de Cross Escolar de Barcelona Ciutat, la 14a edició d'una activitat que acull milers d'atletes en cada jornada. A través del Cross, el CEP promociona l'atletisme base als diferents districtes de la ciutat, celebrant fins a 7 proves al llarg de l'any. Petits i grans completen un circuit adaptat a la seva categoria, des dels 2 km fins a 500 metres als més pequers de la casa. Sant Martí, Sants, Montjuïc, Les Corts, Eixample, Ciutat Vella, Nou Barris i ara, amb visió d'ocell, el Cross de Sant Andreu. Un recorregut pel Parc de la Llera del riu Besòs el passat diumenge 12 de maig que va plegar centenars de corredors i familiars. El de Sant Andreu és un cross especial, la recta final de la Challenge. La següent cita amb l'atletisme de base se celebrarà el pròxim diumenge 26 de maig. Serà l'esperada cloenda de temporada i cursa Summit, un moment ideal
per fer entrega de premis als i les millors atletes d'aquest curs 2018-2019. Un any més, el Consell, en col·laboració del Futbol Club Barcelona, han ofert a les escoles una activitat per la promoció de l'handbol base. Un entrenament de portes obertes del primer equip del Barça al Palau Blaugrana. A més, ha coincidit amb la trobada de cloenda del programa Barnambol, un programa organitzat conjuntament per les dues entitats. Cada setmana descobrim a través d'aquesta secció els millors equips, els millors jugadors i les millors jugadores de la Lliga Regular del CEP. Avui, una nova entrega del Partit de la Setmana. El bàsquet femení segueix acumulant partits i partits d'esport escolar a Barcelona. En aquesta ocasió, ens traslladem a l'Escola Europea Aula, on es va disputar el passat divendres un maig entre el conjunt Benjamí A, local, i les de l'Esportiu Marista Sant Joan B. Les visitants no ho tenien gens fàcil, el seu rival és exigent, però el partit va començar força igualat i amb dos equips van mantenir el marcador amb pocs punts de diferència fins a la mitja part. L'Escola Aula superava les visitants, però l'Esportiu Maristes li trepitjava els talons. A la represa, les locals guanyaven 33-28. Podia passar qualsevol cosa, però el cinquè període va ser el més decisiu del partit. L'Aula va agafar distància i va tancar el maig 57-35 contra el Maristes. Molt bé, ha estat molt divertit. El nostre equip creiem que hem jugat molt bé, el seu també. Estàvem una mica nervioses, però al final ens hem divertit molt i ha estat molt bé. M'he sentit nerviosa al principi, després ja m'he anat acostumant al partit i m'ha agradat molt i m'he passat més bé del que em pensava.
Bueno, al principi bastant nervioses, hem començat fluixes, però hem acabat avançant i jo crec que ha estat bé. M'agradaria més atacar millor, perquè soc molt bona en defensa, però atacant no tant. Empezamos la temporada siendo de iniciación, con los conceptos muy básicos. Mes a mes han ido aprendiendo, han ido adquiriendo. Hay que recordar siempre que son su primer año del deporte. Lo primordial es, para mí, es pasárselo bien, a por todas. Somos un equipo. Competitividad para mí no existe en esta categoría, entonces lo que yo intento inculcar siempre es que amen el deporte y sobre todo que sean solidàries, que siguin entre elles, perquè això farà que siguin el próximo any. En el partit destacat d'aquesta setmana hi ha un factor rellevant pel que fa als valors a l'esport. Tot i que l'aula va guanyar a les Maristes, crida l'atenció la seva puntuació pel que fa al semàfor de valors. El CEP situa les jugadores de l'aula en primera posició de la classificació paral·lela amb un total de 8 punts i en la segona posició a les Maristes amb 6,5. Un resultat immillorable per ambdós equips. Arriba el moment d'estrenar la secció que us anunciàvem a l'inici. Avui descobrirem l'opinió de diferents representants d'esports de les diferents formacions polítiques. A tots els entrevistats els hi hem preguntat sobre els mateixos ítems i el Consell, només com a altaveu, us ofereix els diferents punts de vista. Escolteu bé i decidiu una elecció pels pròxims 4 anys. Jo crec que ho simplifica molt bé una frase de fa molt de temps de Pasqual Maragall, l'alcalde Maragall, que deia que Barcelona està en deute amb l'esport, no? I es referia precisament doncs, això, a que ha sigut un motor de transformació evident des dels Jocs Olímpics, però també abans, i després perquè tenim un percentatge de gent activa, una població molt important, un número d'habitants i de la ciutat molt important, que hem de continuar oferint i hem de continuar promocionant i hem de continuar dinamitzant perquè no ens quedem aturats. Llavors, qualsevol política dins del programa del PSC a nivell esportiu té un clar objectiu, que és augmentar la població activa, augmentar la població que doni un pas i que opti, no, per fer pràctica esportiva, que és el que per nosaltres és esport base, a totes les edats, a més, que jo crec que és fonamental, des dels més petits fins als més grans. Així és que nosaltres, la primera, i ho poso tal qual el programa, primer i darrer objectiu, no, és el dret universal a la pràctica esportiva. De fet, jo remeto a la meva experiència personal, que jo era una nena al·lèrgica i asmàtica, que representa que no podia fer esport, i en canvi quan em van dir que efectivament sí que en podia fer, em va obrir un ventall de possibilitats enorme, no? Perquè l'esport base és una oportunitat, és generadora d'oportunitats, de valors socials, personals, i també té un aspecte clau d'incidència en la formació integral d'una persona, a part de les evidències empíriques de contribució a la salut, no? De combatre fins i tot doncs, l'obesitat o la depressió en l'edat adulta, no? Però crec que l'aspecte més clau de l'esport per a una ciutat és aquell valor de cohesió social o també generador d'igualtat d'oportunitats i fins i tot d'ascensor. I per altra banda, doncs, l'esport és un valor republicà. De fet, és durant la Segona República que hi ha la concepció de l'esport com a activitat que ha d'entrar a tots els estrats socials, no? I no com una activitat elitista. I per tant, com a valor republicà, nosaltres el volem continuar reivindicant, òbviament, i fer una aposta ferma de ciutat. L'esport base és un... De fet, l'esport és un llenguatge universal i, per tant, l'esport ens permet desenvolupar moltes facetes del desenvolupament personal dels nostres nens i nenes, i a Barcelona tenim la sort que Barcelona respira esport. Per una banda, té tota la part de vertebració, d'inclusió, d'integració. Per tant, quan fem esport, el que estem fent és fent ciutat i, per tant, l'esport té tota aquesta dimensió d'ajudar a teixir els nostres barris i les nostres places. Per altra banda, l'esport també és salut, és una ciutat més saludable i per tant és una ciutat que també vol apostar per l'esport. I finalment, com dèiem, l'esport també és educació i també és el desenvolupament personal de les persones i també és un gran referent. De fet, està demostrat que quan apostem per l'esport això també té una repercussió en millorar tot el desenvolupament dels nostres nens i nenes i també tota la seva capacitat d'aprenentatge.
La meva formació política, Junts per Catalunya, no deixa de ser o no deixa de voler ser la continuïtat d'un projecte que ja va iniciar en el seu moment Xavier Trias, que per mi ha estat el millor alcalde d'aquesta ciutat. Es va establir un pla estratègic per donar impuls a l'esport i jo crec que en aquell pla estratègic ja queda molt clar que l'esport base és, com és lògic deduir, la base de tot. Quan parlem d'esport no ens podem imaginar una societat avui en dia sense parlar d'esport base. No només per la transcendència social que l'esport implica, per la seva funció social també de cohesionador, per la seva capacitat d'incloure a tothom, sinó també per la seva capacitat de construir la ciutat de la vida, la ciutat saludable. No només pel tema de la sostenibilitat, sinó pel tema de tenir cura de nosaltres mateixos i des de l'esport aprendre a cuidar dels altres. La fortalesa jo crec que és evident, que està consolidat, que ha anat creixent, que els meus predecessors tots i totes ho han fet prou bé, però això ha provocat una conseqüència que és molt evident i que molts clubs i molts esportistes ho noten, i és comença a ser necessari i ja urgent ampliar les instal·lacions per poder posar en pràctica tota la política de promoció. Per una banda, tenim unes entitats, el CEP és un exemple consolidat que fa molt bé la seva feina, que això ha provocat que sigui amplificador, que és el que parlàvem abans, que hi hagi cada cop més gent a totes les edats i en tots els esports que vulguin fer un pas i fer esport, però per una altra banda ens trobem un problema. Necessitem més instal·lacions i hem de posar imaginació i sobretot recursos per acabar d'una vegada per totes el mapa d'instal·lacions esportives a la ciutat de Barcelona i apostar de forma clara i ferma, no? Perquè tothom pugui donar aquest pas i tothom pugui fer esport. A la ciutat de Barcelona hi ha un gran teixit, un gran dinamisme en el camp dels esports, i no només en la comunitat educativa, sinó segurament a nivell de clubs, associacions esportives, federacions, i per tant això és una fortalesa, no? El model de gestió segurament és un model de gestió que té una tradició de 25 anys i que és referent fins i tot a nivell mundial, no? I que ha permès que clubs o entitats, associacions esportives arrelades als barris, arrelades als districtes, hagin pogut liderar, no? O fer-se encàrrec de la gestió dels equipaments del seu entorn més proper. Les febleses segurament tenen a veure precisament amb l'amenaça aquest model de gestió, perquè l'entrada del sector privat o de certs actors privats doncs posa en perill aquesta gestió. D'altres febleses, evidentment, és la manca d'equipaments que hi ha a la ciutat, no? Tot i que Barcelona té una marca associada a l'esport, i això és una fortalesa, vivim d'inèrcies i certa falta també de proactivitat en polítiques esportives, que també són polítiques socials, són polítiques culturals. Doncs potser la fortalesa més gran jo crec que és l'alta participació. O sigui, tenim, no sé si arribem al 70% de nens i nenes, no?, que aposten per fer esport. I l'altra fortalesa per mi evident és que és molt plural, que no tenim un monocultiu esportiu, que crec que això seria una gran debilitat, sinó que a Barcelona s'hi practiquen molts i molts diversos esports, i cada cop més diversos també perquè tenim una gran diversitat d'origen i per tant tenim moltes persones que arriben amb la seva motxilla cultural i que també arriben amb els seus esports de referència, no? I potser la feblesa és que en alguns casos doncs hem de poder acompanyar millor doncs tots aquests esports emergents, acompanyar tot el que és l'esport femení i l'esport mixta, perquè necessitem una aposta decidida doncs perquè també sigui un espai d'inclusió doncs i d'aprenentatge. I potser no és ni una feblesa ni una fortalesa, potser és una alerta, doncs tot el que té a veure amb la discriminació per temes de LGTBI, no? Per tant, crec que l'esport també és una bona plataforma per treballar aquest tema d'integració, per treballar el tema de les llibertats. Jo crec que si parlem de fortaleses hem de parlar des de diferents angles. Aquesta capacitat inclusiva, aquesta capacitat de transformar la societat, també parlant del social des del jo, des de la manera en què cadascun de nosaltres, sobretot els nens i els joves, aprenem a ser persones capaces de fer un esforç. L'esport base té una fortalesa i és que s'està convertint en una mena de trending topic
públic en el sentit de que tothom es mira l'esport com una manera de fer salut. Jo m'imagino, per exemple, doncs, que part d'aquesta fortalesa és el Consell de l'Esport Escolar de Barcelona, perquè és capaç de reunir més de 150.000 nens, que a més jo me'ls imagino com uns dinamitzadors de la vida saludable a dins dels seus, de les seves cases. I per acabar amb el capítol de les fortaleses, aquesta capacitat de crear xarxa. Si parlem de febleses, lògicament sempre acabem parlant de la part econòmica. És una llàstima que no totes les famílies puguin tenir accés a que els seus nens puguin practicar l'esport fora de l'horari escolar. També s'ha de millorar la qualitat dins de l'horari escolar. Entenem que l'Ajuntament de Barcelona ha de ser un ajuntament d'ajuda en aquest sentit. Fa uns anys que les granges d'aquí ens vàrem unir per poder tirar endavant. I sense tu, més de 150 famílies, avui no seríem aquí. Gràcies a tu de tot cor. Gràcies per ser a prop. A casa nostra, llet nostra. La Marbella acull en les seves instal·lacions importants esdeveniments esportius. És el cas de la final de la Lliga Catalana de Futbol Americà del passat cap de setmana, un encontre entre el Barcelona Urologi i l'Hospitalet Pioners, uns equips històricament rivals on, ara per ara, la victòria ha estat per Urologi, un club que no guanya una final des del 2005 i que no es presenta a cap final des del 2014. Enhorabona, campions! La força física i la velocitat es van apoderar del CEM La Marbella el passat diumenge. L'esperada final de la Federació Catalana de Futbol Americà entre Barcelona Urologi i Pioners de l'Hospitalet es va disputar en el millor lloc on es podia celebrar-se, el nou camp de gespa artificial de la instal·lació. La victòria es va acabar decantant cap als jugadors d'Urologi, un conjunt que ja acumula 6 títols nacionals i que no aixecava copa des del 2005. El partit va ser força igualat. Amb dos equips treballaven bé a la zona defensiva, però en els darrers minuts es van produir 3 interceptacions clau que es van convertir en punt, gràcies a l'eficàcia de Rafa Todolí, Cristian Angulo i David Rossinyol, deixant el marcador final en 30-21, favorable als blanquiverds. Sens dubte, la celebració d'aquesta gran final és un exemple més de la capacitat de la Marbella a l'hora de reunir una gran quantitat de disciplines esportives en un mateix espai de referència. Jo practico bàdminton i en les meves estones lliures també corro. I una de les prioritats a l'hora de fer la meva pràctica esportiva és la tria del calçat esportiu. Molt important per realitzar l'esport còmodament i per evitar lesions. A continuació, els tips del consell al calçat esportiu. I el consell de la setmana és com escollir el millor calçat per fer esport. Un dels estris més importants a l'hora de practicar esport és el calçat. Els peus són, en general, la part del nostre cos que està més en contacte amb el terra. Amb ells ens impulsem, ens movem i ens ajuden a coordinar la resta del nostre cos pel dia a dia i, és clar, per a la pràctica esportiva. És molt important saber escollir el nostre calçat esportiu per optimitzar la nostra pràctica i també per evitar lesions i males experiències. A continuació, un seguit de consells que us ajudaran a determinar quina és la millor elecció. 1. Sigues conscient de les teves pròpies característiques físiques. La teva anatomia condiciona la teva petjada, que pot ser pronadora, supinadora o neutra. 2. Tingues en compte la disciplina esportiva que practicaràs per fer una tria més adient. Per exemple, si el que practiques és el futbol, el teu calçat ha de portar un reforç a la part davantera per amortir els impactes amb la pilota. I 3. Recorda triar el teu calçat en funció de si practiques el teu esport a l'aire lliure o indoor. Per exemple, si practiques running, cross o activitats a la natura, el calçat
ha d'estar ben ventilat, però sobretot hauran de proporcionar-te estabilitat i molta amortiguació, ja que en la major part dels casos el terreny és irregular i desgasta molt les articulacions. En canvi, si el que practiques són esports de sala, i depenent de si és una superfície sintètica o de parquet, caldrà que aquestes siguin lleugeres en el pes, amb una bona sola per aconseguir una millor fixació i flexibles per no entorpir la mobilitat. Tot i així, avui en dia hi ha un munt de botigues especialitzades amb grans professionals que et poden assessorar personalment en cada cas. Juguis el que juguis, pensa que els peus són els que et mouen i hem de tenir molta cura d'ells. Un consell per moure't tocant de peus a terra. Estem arribant al final del bloc, però no podem marxar sense abans oferir-vos un breu resum de les activitats que es portaran a terme a Barcelona en els pròxims dies. Agafeu boli i preneu nota. Fins aquí el programa d'aquesta setmana. No oblideu que en el següent capítol tornem amb les propostes de futur dels polítics. Mentrestant, recordeu que podeu seguir-nos a través de les nostres xarxes socials, Facebook, Twitter i Instagram, i a un sol clic a través de la nostra app del Consell. Gràcies per acompanyar-nos i fins la pròxima!